Sí, sí, que diu que els diputats i els senadors es baixaran el sou un 70% com els clubs de futbol. I que els secretaris d'Estat, els directors generals de tots els ministeris, es rebaixaran al 70% el sou també. Què et sembla? Que és bona idea. Sí? I que es baixaran al 70% també els diputats de tots els parlaments autonòmics? Hola! I què farem amb aquest estat amb tants diners? Perquè si no surten uns diners que no ajuden a fer res, vol dir que es quedaran amb una capsa. I aquesta capsa, qui serà la capsa? El Banesto? Ja no existeix el Banesto. La caja postal? Ja no existeix la caja postal. ¿El banco hipotecario? No existeix el banco hipotecario. La Caixa Girona? Que no, que la Caixa Girona ja no existeix tampoc. La Caixa? No, la Caixa tampoc existeix. No existeixen les caixes. Llavors, on aniran tots aquests diners que ens estalviarem? Ah, a Santander, a Bilbao, a Vizcaya, a la A. Maca, un dena. Bueno, què et sembla, Reggae? Què et semblen les mides que ha pres ara el Pedro Sánchez?